Amb la reunió balanç es milloren les habilitats del discurs oral, s'adequa la postura corporal, es detecten les dificultats, s'identifiquen les habilitats, s'aprèn a pensar i actuar de manera integrada, contribueix a augmentar la seguretat i l'autoestima de l'alumne, a preparar-lo per donar respostes innovadores, a conèixer, valorar i aplicar els valors i les normes de convivència, a aprendre a debatre críticament i constructivament, a desenvolupar hàbits d'esforç, iniciativa personal, emprenedoria, autodisciplina, curiositat, interès i plaer per aprendre. L'alumne exposa el treball realitzat i els processos i així es pot comprovar el seu nivell en el procés d'assoliment de les competències. Quan comprenem allò que fem, tenim capacitat d'explicar-ho. Els més petits, al final del dia, decideixen quina és l'activitat que més els ha agradat, el que han après, i fan un únic dibuix que s'enganxa al calendari. Posteriorment, l'encarregat del taller de vendes fa el recompte del material que s'ha fet servir i es comenta el que s'ha utilitzat, per quina feina s'ha fet servir. A partir dels 6 anys s'exposa públicament la feina feta i és aleshores quan els treballs es comptabilitzen en 4 grans blocs: llengua, matemàtiques, coneixements diversos i expressió plàstica.